Molt bon dia, gràcies per haver vingut avui en aquesta roda de premsa del grup del Partit Popular, l'Ajuntament de Palma. Primer de tot, i com no, volem i seguirem xerrant de don Toni Noguera. Mirin, l'Ajuntament de Palma ara està associat a qualsevol cerca que vostès facin en el Google avui mateix a un batlle imputat, a un batlle investigat. Palma no se mereix tenir el seu batlle, la persona més representativa de l'institució de Palma, l'Ajuntament de Palma, que sigui investigat. Tenim un batlle d'on Toni Noguera s'ha atrinxerat en el seu despatx de batllia i no fa comptes deixar la batllia de l'Ajuntament de Palma. És la primera vegada que l'Ajuntament de Palma té el seu batlle investigat. Ha hagut de venir un batlle d'escanvi perquè el canvi ha estat a pitjor i el canvi significatiu sigui que ara per primera vegada tenim un batlle imputat, un batlle d'escanvi. Mirin, escolti'm, tenim un equip de govern a tres partits que quan varen decidir ajuntar-se i fer un pacte d'esquerres per dur endavant potser el dia de Palma, per dur endavant potser la gestió de l'Ajuntament de Palma, doncs van acordar fer un codi ètic, és un codi ètic en el qual doncs, tenien molt de punts i en el que una vegada darrere l'altra els han incomplit tots. Un dels punts, en el punt quart d'aquests acords pel canvi, eren d'aquest famós codi ètic. Per què els eren diferents en els altres? Ells havien vengut a netejar les institucions. Ells havien vengut a posar transparència. Havien vengut a donar color a les institucions després de la foscor dels darrers 4 anys. Bé, doncs això ha estat tot una autèntica fal·làcia, una mentida, un autèntic engany. El gran engany ha estat que han tingut 4 anys d'anuncis, 4 anys de campanya permanent d'eleccions i 4 anys de fer una cosa, de dir una cosa i de fer el contrari. Molt bones paraules i molt mals fets. En el quart punt d'aquest codi ètic, doncs, duen, doncs, que la comissió de seguiment per fer seguiment en aquest codi ètic, doncs se reuniria tot d'una que és un dels seus regidors, un dels seus càrrecs imputats. És a dir, si tenien un càrrec imputat amb mesures cautelars o amb judici oral, havia de dimitir tot d'una. Però si tenien qualque regidor que estigués investigat, tot d'una s'hauria de reunir la comissió de seguiment del codi ètic i aquesta persona doncs, hauria de posar el seu càrrec a disposició de l'equip de govern. Bé, doncs escolti'm. Nosaltres vam demanar, el Partit Popular va demanar una junta de govern, una junta de portaveus extraordinària i urgent. Ahir se va celebrar aquesta junta de portaveus i el que vam veure va ser que els tres partits van tancar files. En so cap baix, incòmodos, però van tancar files amb el batlle. Ja els va bé, tant a Podemos com a PSOE, que l'Ajuntament de Palma tingui un batlle imputat. Callen, callen. I ells són còmplices. Podemos i PSOE, i no me cansaré de dir-ho, són còmplices de que ara nosaltres tinguem un batlle siguent investigat. Si ha de dimitir o no ha de dimitir la seva acta de regidor, serà un tema del seu partit polític. Nosaltres no li demanem la dimissió com a regidor. El que li demanem és que no embruti un dia més el nom de Palma. Palma no pot sortir amb un batlle investigat. I ho diríem exactament igual si el batlle fos del Partit Popular. I ho diríem exactament igual si en vez de ser batlle fos el president o la presidenta de la comunitat autònoma, fos el president o presidenta del Consell Insular o fos el president o la presidenta del Parlament. Les institucions no poden associades a una persona que està sent investigada. I hem de dir una cosa. Jo tinc ben clar que per Més, per Podem i per PSOE, si a una persona, un regidor, un diputat o un conseller del Partit Popular li han envasat a tràmit una querella per prevaricació, no se preocupin vostès que tot d'una mirin que és corrupció. Perquè de tota sa vida hi podran tirar de meroteca quan han tingut una persona investigada per un tema de prevaricació, han xerrat de corrupció. I quasi quasi ja l'havien de matar. No només l'havien de fer dimitir. Però no, en aquest cas no. En aquest cas és una investigació política, que també sabeu que dubten de jutges, que nosaltres sempre hem respectat la justícia, veus que tenen poc respecte a la justícia, perquè evidentment jo crec que quan se'n va de tràmit una querella és perquè va haver indicis de qualque cosa,
veurem amb què queda, perquè evidentment nosaltres respetam les decisions judicials i respetam els temps judicials. I creiem que ara estem en un temps d'investigació, que és el que s'està fent en aquest moment. Però escolti'm, és que aquests tres partits polítics van demanar la dimissió en ple perquè... para evitar el menoscabo de la imagen de l'Ajuntamiento de Palma. Que és que tenir un batlle imputat no menoscaba la imagen de l'Ajuntamiento de Palma. Això és una autèntica vergonya. I hem de dir una cosa, que no els embuïn i que no vulguin embuiar els ciutadans, perquè jo ho diré per activa i per passiva. Escolti'm, el senyor batlle està sent investigat no per una decisió política de si lloguer vacacional en plurifamiliar familiar sí o no, no. No per una qüestió que li interessi molt la vivienda social, que en aquesta legislatura varen cancel·lar el programa de Palma Habitada de lloguer assequible de Ciutadans de Palma. En aquesta legislatura no s'ha fet res per la vivienda. En aquesta legislatura, en totes les institucions governades per pactes d'esquerres, a totes les institucions, no han tingut una vivienda de protecció oficial. En aquesta legislatura, amb els pactes d'esquerres, no han tingut res que ens hagi ajudat a contenir els preus de les viviendes. Perquè les mesures que han fetes, totes les que han fetes, han anat en contra de tenir un preu més baix a les viviendes. Perquè cada dia veiem que les viviendes augmenten de preu, tant de compra com de lloguer. Per tant, la investigació, la presumpta, i ho vull repetir, presumpta prevaricació administrativa i urbanística, és per la presumpta fabricació d'un informe a medida, d'una memòria justificativa per en el final prendre una decisió. És a dir, per fer un informe a mida per vestir una decisió política. Això és investigació que s'està tenint davant. No la decisió política, sinó la fabricació d'aquest informe mitjançant un contracte menor que ha costat a tot el ciutadans de Palma 15.000 euros. Quina serà l'evolució d'aquesta investigació? Escoltin, jo no ho sé. El que sé que mentre estiguin siguent investigats es balla, no pot continuar siguent balla. Que ho passi qualsevol persona del seu grup o que ho posin en mans que creïn aquesta famosa comissió que s'havia de crear que no s'ha creat mai. De fet, jo ahir vaig demanar, a veure si se crearia o no, i me van dir que no era el meu problema, que no m'interessava i que no ho demanàs, perquè si ho demanava per escrit no me contestarien. Això me van dir ahir. Aquests són els de ser transparències, que me'n venen a donar lliçons. I a més, és que diuen que només creuen en la presumpció d'innocència quan són dels seus. En canvi, una imputació per una persona que és d'un altre partit polític que no sigui dels seus d'esquerres, ja és una condena. Ja és una condena. I aquí ho hem vist. Jo aquí he vist, me recordo, una roda de premsa vergonyosa del senyor Ila amb el senyor Noguera en el costat, xerrant de trames Gürtel i de sèrie de coses. Escolti'm, i a tots els que s'havien investigat que al cap de dos mesos els van llevar la investigació, els van llevar la imputació, encara deuen estar esperant una disculpa, eh? Perquè és que ara tenim el batlle imputat. Bueno, dit tot això, nosaltres seguirem reclamant el mateix amb la cara ben alta, amb la cara ben alta, i ho durem en el ple de l'Ajuntament de Palma. El Partit Popular durant el ple de l'Ajuntament de Palma que el senyor Batlle ha de cedir la batllia a qui consideren. Però el senyor Batlle, d'Antoni Noguera, no pot ser batlle de l'Ajuntament de Palma. Que deixi el seu despatx a una altra persona de l'equip de govern i que fugir d'aquest atrinxerament que té ara a dins del despatx de Batllia. Després volem presentar una altra proposta que duim en el ple d'aquest mes. Mirin, a quatre mesos de les eleccions, a quatre mesos de que surtin els tres partits de govern d'esquerres de l'Ajuntament de Palma com a equip de govern, no tenen altra ocurrència que fer una contratació, que fer un concurs per dinamitzadors lingüístics. Volen fer una campanya de dinamització lingüística a quatre mesos de les eleccions, tenen aquesta licitació, per un import anual de 81.000 euros, és a dir, per un any prorrogable per un any més, un import de 81.000 euros dinamitzadors lingüístics a les zones de Songotleu, Pere Garau, La Soledat, El Rafal, Son Clavera, Can Redó i Casca Piscol. Jo crec que aquesta gent no trepitja el carrer. Ho crec, no. Estic convençuda que no trepitja el carrer. Perquè nosaltres, jo els he pogut dir que jo mateixa
he anat en aquestes barriades moltes vegades, no una vegada, moltes vegades. A Son Roca, a Cas Capicola, a Camp Redó, a totes aquestes barriades. I els he pogut dir una cosa, me demanen moltíssimes coses, però dinamitzadors lingüístics mai m'ho han demanat. Mai, mai. És una obsessió, la seva obsessió. Ara tenim dues obsessions. Una és la memòria històrica selectiva, selectiva, perquè podem fer, posar plaques i podem posar plaques a segon quins, però a segon quins no, ja ho vam veure en el darrer ple, que quan em van demanar unes plaques per recordar a les víctimes dels bombardejos republicans van dir que no hi havia temps, que no, que no, però ara hem començat la campanya electoral a posar plaques per tots els que els interessen de la memòria històrica. I és així, la primera aquesta setmana que ve. Ara bé, i després l'altra de les seves obsessions és el tema lingüístic, vull dir, l'Ajuntament de Palma, ja ho han dit per activa i per passiva, no té competència en normalització lingüística. No la té. No té competència en normalització lingüística, l'Ajuntament de Palma. Bueno, però han de gastar pues, 300.000 euros anuals en normalització lingüística. I ara, a 4 mesos de celebracions, estem licitant un concurs per un import de 81.000 euros. A unes zones que, escolti'm, que els al·lots d'aquestes zones o les persones d'aquestes zones tenen moltes mancances, moltes mancances. De poder accedir a una feina digna, de poder accedir en el mercat laboral, de poder tenir els seus fills a les millors hores baixes perquè a la millor queden endarrerits en les seves escoles, en els seus estudis del dia a dia. Per tant, podríem fer reforç escolar, podríem fer moltíssimes de coses que jo se m'ocorren i segur que si xerrem amb el president de l'entitat veïnal de Cas Capicol, Son Goldeu, Son Rapinya o Can Redó, m'on anirien? Escolti'm, no tenim res més que fer amb aquests 81.000 euros, però jo crec que sí. Per tant, duim aquesta proposició que no diu res més que es pleves l'Ajuntament de Palma i estes equip de govern municipal a paralitzar el procés de licitació d'aquest servei de normalització lingüística territorial a aquestes zones de Palma per pensar que les necessitats són unes altres. Per tant, aquestes són dues de les propostes que durem en aquest pla. El senyor Balla no pot continuar un dia més enfront de la batllia de Palma, d'Antoni Noguera, i dues, no necessitem a 4 mesos de selecció d'inhabilitats lingüístics precisament en aquestes zones tan necessitades de tantes coses.